Així, dissimula-ho. T'agraden aquests plans. Va, partim a cul de jugar i hi haurà gent, Som-hi, Vale, lateral. Fes-me un passe que la pinxi, Ivan. Ei, Álvaro, Xavi, a tope, Amb coco, Rafa mitja punta. 4-2-3-1. Li dic, Prat, va, passa'm ja l'alineació que el Flores l'està esperant, collons. Que gràcia. Torres, motiva la gente, Què? 3 punts avui, més que 3 punts. Va, tia. Com a la nada, Fort, justet. Va, Mires de minut 1, Va, minut 1, va! Tots aquí, va! Som-hi, Va, tots aquí! I gas, gas. Nasi amb coco, gas, Va, treballem, va! Espera. Som-hi, va! A mossegar! Tio, estem, va, No gira, Sala, no gira. Arriba. Bona! Atents! Què ha fet? Què ha passat? Planxa! Vale, ja ha pitat, ja. Planxa. Bona, Billy, bona, va! Va! Va, Villa, va, Va, David, va. Va, David, va! Tranquils.
Xavi, vinga, queda molt, va, Xavi, vinga. Sí, minut. Jonet, deixa! Que ben, ui! Tira, tira, tira. Les paraules, sisplau, les paraules. Hòstia, la xilena, tio! Oh!